LibreOffice Writer ha experimentat alguns problemes amb la combinació de correspondència al llarg de les seves versions i en aquesta darrera que tenim ara mateix instal·lada als equips, que és la 6, i és la que teniu disponible per descarregar ara mateix de la pàgina de LibreOffice, vaig explicar el procediment que veig que funciona millor, almenys en la meva experiència. El primer de tot, aquí tinc, per exemple, un fitxer que he fet amb calc, és amb el full de càlcul, d'on tenim aquí les capçaleres amb diferents clients. Per exemple, tenim el title, Mrs, Mr, Miss, tenim també el nom i tenim el cognom. Aleshores, aquest document el podem deixar tant en format de full de càlcul com en CSV, que és el que jo recomano. Aleshores, cliquem aquí, Save As, despleguem i aquí busquem el CSV. El guardem aquí, per exemple, com Contacts, a l'escriptori perquè estigui a la vista, li dono a guardar i li dono aquí. Li dono a OK, les opcions per defecte. Aleshores, aquí és on podem veure que tenim el fitxer. Aleshores, el que hauríem de fer és venir aquí i, en teoria, podríem vindre a Insert, Fill, More Fields i des de Browse, des d'aquí buscar-lo i importar-lo. En principi des d'aquí ja podrien funcionar, però la meva experiència amb aquesta versió em diu que de vegades funciona i de vegades no l'acaba de reconèixer. Aleshores, l'altra manera de fer-lo és aquesta, i és, en comptes de venir aquí, vindre a l'assistent. Tools, Mail Merge Wizard, podem passar directament aquí i des de Select Address List tenim dues opcions. La primera seria Add, que seria afegir el fitxer que hem creat. Li dono aquí a Open, li dic OK i ja podríem treballar amb aquest. I si no, el que puc fer també és donar-li a Create. I des d'aquí crear jo la base de dades. Vaig a posar, per exemple, dos exemples. Mrs, Núria, Sirvent, i li dono aquí a New. I anem a posar només dos per fer-ho més curt. Pere Torrent. Li dono aquí a OK. Ara em demana guardar-lo. Clico aquí en Desktop, no li vaig a posar el mateix nom, li poso Contacts 2, li dono a Save i aleshores ara tinc dues opcions. Seria el mateix fer-lo des d'un o des de l'altre, només recordem que aquí teníem un contacte més. Anem a fer servir aquest, però seria indiferent, és exactament el mateix. Li dono a OK, li puc donar ja a Finish i ara des de Insert, Fill, More Fields, recordem que hem d'anar a aquesta pestanya darrere, la de Database, i des d'aquí hem d'anar a aquesta opció, al Type Mail Merge Fields. Tinc aquí, com veig, Contacts, tinc també Contacts 2, selecciono això, el desplego i tinc Title, First Name, Last Name. Aquest és l'altre i també podríem fer-lo servir. Quan vinc aquí, tot el que he de fer és posar aquí i inserir els camps. Primer li poso Title, vaig a deixar un espai, poso el first name, vaig a deixar un altre espai i poso last name. Ja el puc tancar. Recordem que si, per exemple, voldríem que això aparegués en negreta, doncs el podem seleccionar ja i posar-lo en negreta. I aquí, com veiem, ens ha aparegut ja una barra d'eines de combinació de correspondència. En cas que no aparegui, podem vindre aquí a View, Toolbars i treure-la des d'aquí, Mail Merge, però en principi normalment s'activa automàticament quan estem fent el procés. I ja només el que ens queda és clicar sobre Save Merge Documents. Quan cliquem ens dona diverses opcions. La primera és deixar totes les còpies com un document únic. La següent seria deixar cadascuna de les còpies com un fitxer individual o també seleccionar quines són les que volem deixar. Vaig a deixar-lo com un únic document, li dono a Save Documents, es genera, vaig a deixar-lo en l'escriptori, li poso Resolve, el deixo, vinc aquí i quan l'obro ja tinc, com veig, una còpia, dues còpies i tres còpies. El mateix si l'hagués fet amb Contacts 2, el que passa és que tindrien només dues còpies. Funciona exactament igual.